i per ells, la victòria que nosaltres anhelem va ser impossible. I la seva victòria va ser resistir. I la seva victòria va ser donar-nos a nosaltres l'oportunitat de guanyar. Som nosaltres qui volem guanyar perquè som conscients que les generacions que ens succeiran viuran en un país més lliure i més just si nosaltres fem la feina que ens correspon. I nosaltres sí que podem guanyar. I és la victòria que nosaltres volem pel nostre país, la llibertat i la justícia social que volem pel nostre país, allò que donarà sentit a l'esforç d'aquells que van resistir i que donarà sentit a la vida d'aquells que vindran darrere nostra. Tenim una gran responsabilitat sobre les nostres espatlles i estic segur que la volem assumir i que l'assumim carregats d'orgull i carregats de sentit de la responsabilitat. Nosaltres som independentistes, som gent que vol la justícia social, som gent ambiciosa, som gent que som conscients que el camí potser encara serà molt més llarg del que voldríem. Som gent que no es rendeix, que no es cansa i que quan es cansa no ho diu. Som els fruits de moltes derrotes. També estem convençuts que som la llavor de totes les victòries. Visca Catalunya! Soc del barri del Raval. La meva família ve d'Extremadura i sí que soc un charnego, que és una paraula que vaig aprendre a Extremadura. Bona tarda, jo soc Rosa Alvarado, tinc 24 anys i vinc del Perú. Avui estem aquí per presentar-vos la candidatura d'Esquerra Republicana a les pròximes eleccions municipals del 26 de maig aquí a Santa Coloma de Gramenet. Una de les coses més importants que tenen totes les candidates en comú és el sentiment d'estima per la nostra ciutat i per la nostra terra. Jo, com catalana nascuda al Perú, he après que la nacionalitat no només és del lloc on vas néixer, sinó que és del lloc on estimes i on t'estimen. Ambos hemos estudiado en inmersión lingüística, por lo tanto, cuando hablamos en castellano, solo nos expresamos en fonogramas. No sabemos lo que estamos diciendo. En aquesta estona que estarem junts veurem vídeos i escoltarem els representants de la llista municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya que ens explicaran amb detall quin projecte de canvi tenen per a la nostra ciutat. A sobre d'aquest escenari estem representades dues generacions de catalans, com ha dit l'Oriol. Com ha dit l'Oriol, hem de lluitar per les properes, pensant en el nostre passat divers i en un futur en comú, lliure d'estereotips i en un marc més ampli de justícia social que pot començar aquí a baix, als pobles i a les ciutats com Santa Coloma de Gramenet. Des de l'equip d'Esquerra considerem que els joves són els fonaments d'aquesta nova generació. De totes i de tots, i defensar-la com la ciutat a la qual volem viure la resta de les nostres vides. Però això no ho aconseguirem nosaltres sols. Necessitem que tot el jovent sigui conscient que la nostra participació és essencial i que només amb l'organització de totes i tots aconseguirem canvis. Des de Jovent Gramenet continuarem lluitant a les urnes, al carrer, a les institucions i on calgui, defensant els drets i llibertats del nostre poble i el seu jovent. Avui estem més a prop que mai de poder donar un cop de força i demostrar al món que, com bé diu el càntic popular, Santaco mañana serà republicana. L'educació és l'eina més potent i més eficaç al nostre abast que ens permet transformar la societat i dotar a totes les persones de la capacitat d'emancipar-se. Des d'Esquerra Gramenet apostem per l'educació com l'eix vertebrador d'aquesta transformació que requereix la nostra ciutat. Una educació accessible a tothom, sensible a les diferents necessitats, personalitzada i en constant evolució. L'aprenentatge dels nostres infants i joves es dona a les aules, però també als patis, menjadors, al lleure, a la natura i en qualsevol altre moment del dia. Això fa imprescindible una connexió entre els diferents espais i agents que intervenen en l'educació per a perseguir uns objectius comuns. Hem de tenir en consideració tots els agents educatius, entenent-los com una sola comunitat educadora i reforçar l'escola com a principal motor impulsor d'aquesta xarxa comunitària.
És imprescindible habilitar espais a la ciutat, escoles i instituts on poder realitzar un major nombre d'activitats lúdiques i culturals. Som el paradigma de la diversitat. La sostenibilitat és un concepte global que integra els aspectes econòmics i socials i ambientals i que esdevé en un autèntic full de ruta per l'acció política d'Esquerra Republicana de Catalunya. Aquesta mirada ha de regir el nostre plantejament a l'hora de redissenyar la nostra ciutat per portar a terme un nou model de desenvolupament orientat a la millora constant de la qualitat de vida dels nostres veïns i veïnes, sense perjudicar, i això és molt important, i no malmetre les possibilitats futures. Volem apropar la creació cultural a tothom, a places, a carrers, a biblioteques i a escoles i també a museus. És per això que necessitem recuperar espais específics i fomentar les entitats esportives de base i culturals, com a una altra manera d'educar i integrar a la nostra ciutat. La cultura ens dota de capacitat crítica, ens ajuda a entendre'ns a nosaltres mateixos dins la societat de manera individual i col·lectiva. Ens fa viure, ens divertir. I el Xafa Akbar, que ens explicaran quins projectes d'integració tenen i com faran que els nouvinguts esdevinguin catalans i catalanes com a Estem aquí per manifestar-nos en contra del feixisme, del racisme, de la discriminació. Les persones són persones, la gent, tothom és ciutadà i no importa el color, no importa l'origen, el feixisme no milita. El fascismo no pasará. Fascisme mai més. Fascisme mai més. Fascisme mai més. No passaran i no ho fer. Des dels carrers i des de les institucions. Tots i totes persones. Hola, bona tarda a tothom. Soc el Shahzad Akbar. Estic molt content de formar part de la candidatura del senyor Sam Nunes. Estic molt agraït per la direcció de l'Esquerra Republicana. Estic molt agraït per la direcció de l'Esquerra Republicana i per la confiança que m'ha donat. I ara ens toca treballar. Ara sí que ara ens toca treballar que en Santa Coloma tindrem bons resultats. Estic segur que a Santa Coloma tindrem bons resultats. I ara, si em permetiu, que parlaré en urdu. बांग्लादेश और पाकिस्तान और इंडिया के दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं आप सब दोस्तों का बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ कि आप हमें सपोर्ट करने के लिए यहाँ पर तशरीफ़ लाए। तो ये जो संता कलोमा का म्यूनसिपल इलेक्शन हो रहा है, इसकी आज जो 26 मई को ये इलेक्शन होगा, वो तकरीब जो है यहाँ पर कैंडिडेट्स की प्रेजेंटेशन के लिए रखी गई है। तो आपको पता है ये एक ऐसी पार्टी है जिसने पूरे एक साल में इमिग्रेंट्स के हकूक़ के लिए हर लेवल पर, म्यूनसिपल सतह पर, पार्लियामेंट कतलुनिया के लेवल पर, सेनेट पर और कांग्रेस ने हर लेवल पर जो है आपके हकूक़ का दफा किया है और आपके जितने भी प्रॉब्लम्स हैं उनको बेहतर तरीके से उजागर किया है और उनके हल के लिए बेहतर तरीके से काबसें की हैं। तो आप अस्केरा रिपब्लिकाना को सपोर्ट करें। ये एक ऐसी जमात है जो इमिग्रेंट्स दोस्त जमात है। तो मैं आप सब दोस्तों का बहुत मशहूर होऊंगा। आपको ये पता होना चाहिए कि जैसे वोक्स है तो उनका जो एजेंडा है टोटल जो है 47 जो है आपके खिलाफ है। उसके बाद जो सियादांस है और पार्टिदो पॉपुलर, ये भी आपके 47 जो है आपके खिलाफ हैं और स्पेशली ये बल्कि की आज़ादी की भी बात नहीं करते और इसके साथ साथ एंटी सेक्टर दिलकशी भी हैं। तो इन सब चीज़ों को आपने मद्देनजर रखना है। लेकिन अगर गवर्नमेंट कल को बनती है तो उसमें
जो है सोशलिस्ट पार्टी जो है वो अपना जो है इत्तेहाद कर सकती है स्विट्जरलैंड के साथ। तो टैक्सी सेक्टर के लिए ये बहुत ही खराब बात जाती है। तो इन सब चीज़ों को आप मद्देनजर रखते हुए जो इक्वालिदात की बात करते हैं, जो आपके हकूक़ की बात करते हैं और हर जगह पर आपके साथ खड़े हैं, आप इनको सपोर्ट करें और इनको वोट दें। Muchas gracias todos y todos. Catalunya. Gràcies, Esther, per aquesta paraula tan